La Juana és una veïna i companya del sindicat. Té problemes de salut greus i aquest dimecres, 1 de febrer, té data de Tengo desnonament. una injusticia porque nunca yo siempre pagué. Siempre estuve al tanto de mi pago. No, es que yo no le voy a renovar. Y me dio una crisis nerviosa que por qué, que si le debía, me dijo que no. Y entonces necesito mi finca. Ramon Centelles Montoliu porta 2 anys fent-li moving, deixant-li la casa en unes condicions insalubles. Por aquí no se puede echar agua porque se va para abajo. Mira, esta era mi cocina. L'Agència d'Habitatge, Serveis Socials i Serveis Judicials ignoren conscientment la situació, participant com a còmplices de deixar la Juana sense un habitatge i haver-la mantingut durant diversos anys en un pis indigne. Ese fue el error que cometí, porque con mi contrato vigente ellos no podían venirme a invadir aquí. Claro que no. La situació de la Juana ens fa bullir de ràbia i posar-nos a plorar. I sobretot no parar. Es posa la cara més cruel del capitalisme, del racisme i del classisme. I la crueltat de les persones que permeten aquesta violència des de les seves oficines. Veniu a posar el cos, l'1 de febrer, al carrer Murillo 15.